el Picuro i la Xuxupe. Hi havia una vegada Pi i Xu, dos bons amics que vagaven per la selva. Com no volien treballar, robaven a tot arreu, encara que un era baixet i grassonet i l'altre molt alt. Els unia les ganes de menjar. Un dia robaven carn seca, un altre dia ous de tortugues, una nit grans animals rostits i fins i tot es van portar tot el peix sec d'un poble. Tots estaven molt cansats d'ells. Llavors van pagar un bruixot perquè els convertís en qualsevol cosa. Com van tenir pocs diners, van parlar amb un que sempre anava borratxo. Ell els va prometre que amb unes pólvores màgiques els tornaria inofensives papallones. Animada, la gent es va buscar pel bosc per portar-los al bruixot. De sobte, es va veure entrar en un arbre buit, però escoltant veus, ells van escapar per una altra sortida. La gent els va seguir buscant. En poc temps, la riba es va omplir d'homes amb pals i altres van arribar amb canoes. Ningú va saber com. Els pispes van tornar a entrar en un arbre buit, quan va arribar el bruixot, borratxo, demanant que els deixessin llançar les pólvores. En aquell moment, tots van sortir corrent, perquè de l'arbre va sortir un grassonet, rossegador, espantadís i una enorme serp. El bruixot va marxar del lloc, perquè la gent li va voler donar una pallissa. D'aquesta forma van néixer el rossegador anomenat Picura i la serp Xuxupe, que encara viuen junts.